s'ha fet realitat gràcies a l'esforç de moltíssima gent, gràcies a l'esforç de l'equip de la Fira, que és una joia i que permet que feines com aquestes puguin veure el llum. Però sobretot i en especial volia agrair a 3 persones que gràcies a elles això és avui possible. Primer de tot a la nostra alcaldessa, la Rosa, perquè va creure a cegues des del començament en aquest projecte. Llavors, aquesta confiança s'ha d'agrair. No, les coses com siguin. Segon, a l'Oriol Martí, perquè ell és el codirector del màster i ell li ha donat en aquest projecte el rigor, l'excel·lència i unes arrels que crec que seran molt fortes. I finalment, agrair també a l'Anna Giriret, que jo crec que ha estat la persona més clau en tot plegat, no només per la seva energia, vitalitat, optimisme, que sempre ens treu de tots els moments foscos que trepitgem o que podem trepitjar, n'hem passat molt pocs, però por la seva capacitat de treball, organització. Me dirijo a vosotros en castellano porque algunos todavía no domináis el catalán, a pesar de que esta mañana ya hemos dicho que seguro que antes de que os vayáis ya lo hablaréis perfectamente, igual yo no lo hablaré perfectamente. Simplemente deciros que vosotros sois los auténticos protagonistas. Hoy el protagonismo es compartido entre el equipo de la FIRA, un protagonismo político, seguramente el protagonismo de Manuel, que dentro de muy poco va a hacer la conferencia inaugural. Muchísimas gracias. Pero al final el protagonismo es vuestro, ¿no? Toda la razón de ser de todo esto es sois vosotros. Hi ha una qüestió, em sembla, molt important que val la pena destacar. Estem en un temps en el qual l'especialització, el coneixement, els màsters estan de moda perquè qualsevol persona en el seu àmbit professional, com més coneixements adquireix, més professionalment es pot desenvolupar. Aleshores, el que em semblava molt important, el Jordi se'n deia una mica, i és en certa manera un objectiu que ell tenia que era que vam compartir, és cert, de seguida, és poder-ho dur a terme. El principal mérito que tiene la oferta académica que implica un máster cuyo asunto justamente son las artes de calle es precisamente que advierte de la importancia de la pertinencia de prestar atención a eso tan aparentemente trivial, quizás lo más trivial que uno puede imaginarse que es la calle, desde una perspectiva que se supone y se va a confirmar que es rigurosa, sistemática y que de una forma u otra encuentra una dimensión no siempre perceptible a primera vista de esa profundidad que es lo que significa esa vida que se extiende más allá de nuestras casas, más allá de la puerta que nos da paso a ese exterior en el que en efecto pasan muchas cosas, una buena parte de las cuales, por no decir la inmensa mayoría, podrían aparecer perfectamente banales, intrascendentes, superficiales, sin importancia.